D'això, què és per aquí, la Nia? La Nia? No ho sé. Que busqueu la Nia? Ei, avui l'hem vist, oi, pare, la Nia? Sí que l'hem vista. Ei! Ja l'has vist prou? En marxa! Vine aquí, Nia! Portava una mena d'olla que feia pudor de curri i la perseguia un home disfressat d'indi que anava amb moto. La perseguia? Ja poden passar, quan vulguin. Au, som-hi, Chie? Sí, adeu, Mayuko, ja ens veurem. Sí, adeu, que vagi de gust. Què, anem a la meva habitació, ara? Sí. Espera't un moment, Sí, no pateixis. Sort que hi he pensat. Encara es pot aprofitar, això. Ja pots passar. Em fa vergonya tenir l'habitació tan buida. No, dona, i ara? Feia molt temps que no venia. Està igual que l'altre dia. Et va bé infusió d'ordi torrat? Sí, gràcies. Ara me n'he recordat del dia que la Nia va construir el seu avi i es va enlairar cel amunt. Sí, i tant. I mentre s'enlairava cel amunt va fer una bona destrossa. El forat de la teulada no ens l'han vingut a arreglar fins al final de l'estiu. Va ser increïble. Saps què? Pot ser que els banys Enohana... Podria ser que es venguessin aquests banys. Hi ha un comprador. Encara no és segur, però... És de debò? Oh, no m'ho acabo de creure que ja no hi sigui, la nau. Feia tant temps que hi era que ja no s'hi fixava ningú de la zona. Però ara que ha desaparegut es troba a faltar, no? Escolta, Mayuko, l'altre dia em vas dir que abans vivies aquí, als banys, amb la teva família. Sí, és veritat, però ja fa molt de temps. Jo devia tenir uns 6 anys, potser. Era quan encara hi havia el meu pare. Doncs suposo que hi deus tenir molts records aquí, no? Sí, com que era molt petita, no me'n recordo de gairebé res. Però quan penso que potser desapareixerà, ves. Esclar, t'entenc molt bé. Però no sóc només jo. Em sembla que tots els que hi treballem ens sentim igual. De fet, la Kotomi diu que encara no és del tot segur que els banys Enohana es venguin. A més, per no deprimir-se pensant que potser aquest lloc desapareixerà, tots intenten aprofitar al màxim el temps que els queda aquí. Tots procuren que els clients s'hi sentin ben a gust. O sigui que jo tampoc no puc deprimir-me pensant en això. Apa, quin bon rotllo que t'he clavat, Jo trobo que ets una persona molt forta. Que exagerada. Però si és veritat. Vols dir? No en sóc pas tant. La veritat, Chiaki, és que he passat por. Sí, moltíssima por. Has passat por? Per això dels banys Enohana, per exemple. I també en vaig tenir quan la Nia va desaparèixer tan de sobte. La Nia va desaparèixer? Sí. Al final va tornar a aparèixer de sobte, també. I no és que jo estigués gaire preocupada, però... Doncs, de què tenies por? No ho sé. La veritat és que no tenia cap motiu per tenir por. Suposo que em vaig deprimir perquè estava massa cansada per les classes i la feina. Només estava una mica desanimada. Esclar. Per què vaig estar tan deprimida al final de l'estiu? En realitat, sé perfectament que no va ser perquè estava cansada per culpa de les classes i la feina. Em sentia com si tingués un forat a dins el pit. Sentia que estava deixant escapar un temps preciós. I que aquest lloc, que és tan important per mi, desapareixeria. I em feia posar molt trista pensant això. I potser també... perquè la Nia no era aquí amb mi. La Nia no parava de dir que li semblava que la nau nodrissa l'estava cridant. Que potser li volia donar algun missatge a la nau a la Nia abans de desaparèixer. Què li devia arribar a donar? Adéu.
De vegades tinc la sensació que encara no en sé absolutament res de la Nia. L'altre dia... Nia? Nia, avui et toca a tu, oi? Portar alguna cosa per fer al sopar? Nia? Nia? Productes del temps. És evident que jo no tinc manera de saber quin és el secret que amaga la Nia dintre el seu cor. Però suposo que tant és en realitat. Que deies alguna cosa? No res. Ostres, ja es comença a pondre el sol. Perdona que m'hagi quedat encantada. Què li passa al rellotge? No, últimament se m'endarrereix i de vegades es para. Deu ser perquè ja és vell. Vols dir que vas còmode, Mayuko, amb un rellotge d'home que et va tan gran? L'altre dia vaig trobar una botiga que venen rellotges petits i molt macos, molt bé de preu. Si vols, un dia hi anem juntes. No, ja em va bé, aquest rellotge. Però... Si l'arreglo, encara em pot durar força. A més, encara que s'endarrereixi una mica, a mi tampoc no m'agraden les presses. No t'agraden les presses, dius? Potser sí que tens raó. És una bona actitud. Sigui com sigui, de moment visc aquí i amb la Nia d'ocupar. A veure, el combustible més les despeses d'equipament. Sí, si continuem així, aquest mes encara arribarem a fer les paus. Sí, si ens hi esforcem, pot ser que encara ens en sortim i tot. Va, t'acompanyaré fins a la parada. Gràcies. Chiaki, ja te'n vas? Sí, si no se'n farà tard. I la Nia? No ho sé, encara deu estar voltant per fora. Segur que està escorcollant la zona per veure si hi troba trastos. Què seria la Nia si no pogués construir ovnis? Però què dius? Imagina't que fos a tu a qui t'omplís l'habitació de trastos inservibles. Sí, també és veritat. Ja falta poc pels exàmens, però no heu d'estar tan nervioses. Si aquest any no aproveu, us podeu tornar a examinar l'any vinent. Ai, no ho sé si us anima gaire que us digui això. Bona tarda. Chigasaki, et porto això. Però, Genzo, què és això? Doncs he pensat que t'hauries d'alimentar bé pels exàmens de la universitat. Ai, no, vull dir, és el meu pare qui ha dit això, jo no. Genzo. Moltes gràcies. Estudiaré molt. D'això no és que et vulgui obligar a estudiar ara, jo, però a tothom li sabria greu que suspenguessis. Però ja saps que d'arròs te'n puc portar sempre que calgui. Apa, ànims. Què passa? Ei, mireu allà dalt! Ei, per fi ha acabat el nou model d'OVNI que he estat desenvolupant en secret! Nia, que t'has tornat boja? Vols tornar a intentar volar en una de les teves cafeteres? Que t'has tornat boja o què? Baixa ara mateix! Ja volo, que no ho veus! Té el petit defecte que fa una mica de pudor de curri, però és nou de trinca. Què, Chiaki, vols pujar? Esclar que vull pujar! Chiaki, on vas? Abducció! Fantasma! Vinga, anem a fer una volteta pel cel per poder presumir d'OVNI. Som-hi! Hi ha algun problema al motor? El motor? Això és la font d'energia? Ai. Ostres, això no tira. No! Un altre cop no! La vida continua als banys Enohana. Obres de remodelació.
cada dia una bona obra. Compte amb el foc!